L'Ajuntament presenta el nou portal d'accés a internet per a mòbils. Es tracta d'una ferramenta amb la qual es vol facilitar l'accés i el coneixement del municipi. Principalment està encarat cap a la promoció turística del poble, per la qual cosa es fa a través del que es coneix com a codi QR. Només cal arrimar un mòbil intel·ligent a aquestes imatges i es pot accedir a tota la informació del municipi. A l'entrar està el missatge de benvinguda de l'alcaldessa. A partir d'ací es poden conèixer els edificis i els espais patrimonials més emblemàtics, les esglésies, la Casa Bernal o la Canal de la Covatella. També espais naturals com el de la Manguilla. Tot això ubicat al mapa que facilita la ruta de com anar. La ferramenta està pensada per a les persones que vulguin vindre a passar un dia i conèixer el municipi. Que la gent pugui conèixer i se recull de tot el patrimoni que tenim en la Pobla, des de lo que és la Casa Gran, la Covatella, la Manguilla, o sigui, tant patrimonial com mediambiental. O sigui, se tracta de tenir una ferramenta on el visitant que ve des de fora, que no coneix el nostre municipi o simplement coneix la Pobla de nom, pugui saber en un mateix moment quins són tots els punts que pot visitar i que és el nostre patrimoni que anem recopilant any darrere d'any. La presentació d'este codi s'ha fet dilluns a la Casa Gran. El públic assistent ha estat principalment els alumnes dels diferents cursos de formació que té la Pobla. Es vol que facin d'altaveu per a promocionar este nou accés al municipi. És una tecnologia novedosa i apuntar-se al progrés sempre és un acert i pense que té futur. Té futur tot el que siga potenciar les capacitats del poble i dinamitzar-lo. Ens es posa en un codi que per a nosaltres és totalment nou i per lo que jo he pogut entendre és que això ens dirà els punts importants on podem visitar la Pobla, que serà molt enriquecedor per a la gent que vinga d'altres pobles i altres ciutats i altres, inclús a nivell nacional i internacional, pugui visitar coses que inclús nosaltres les hem viscut de xicotetes i que ara ens és molt enriquecedor. Para la gente, sobre todo, que sí que tiene los móviles a última tecnología, porque el mío me parece que todavía no puedo yo aplicarme esa tecnología, me parece bien, sobre todo para la gente que viene de fuera, que a lo mejor no conoce la Puebla, pues mira el código este y ya puede tener una mínima idea de la información que tiene aquí, de los restaurantes que hay, de todo el turismo que puede visitar. Els codis QR són una manera fàcil d'accedir a una web determinada. Des de l'Ajuntament s'aposta per aquesta manera de promoure el municipi, ja que s'assegura que avui en dia la major part dels telèfons mòbils que es venen té aquest tipus de connexió. Estos codis es trobaran a tots els espais patrimonials i l'Associació de Comerciants, però també es distribuiran a les oficines de turisme de València. L'alcaldessa de la Pobla ha assegurat que, a més de la promoció, es pretén donar una imatge de modernitat de la localitat.